Bon dia! En el vídeo d'avui he preparat un joc pràctic amb paraules que s'escriuen amb dièresi. T'animes a jugar? Però abans de fer-ho, m'agradaria que m'ajudares en alguna cosa. Si t'agrada el contingut, per favor, deixa un comentari i comparteix el vídeo perquè d'aquesta manera es posicionarà i més gent el trobarà. Sin res més que afegir, comencem passaparaula. Paraula que s'escriu amb dièresi i comença per la lletra A. Freqüència o constància a l'hora de fer alguna cosa. Visitem la família amb assiduïtat. Paraula que comença per la lletra B. Ventre o panxa. Baúl. L'exemple que tenim és omplir el baúl. Paraula que comença per la lletra C. Substància excitant que es troba en el cafè i en altres begudes. Cafeïna. Paraula que comença per la lletra D. Això és una persona o empresa que distribueix productes comercials. Això és distribuïdor o distribuïdora. Paraula que comença per la lletra E. Massa elaborada amb farina, ou i sucre cuita en forma d'espiral amb oli i recoberta de sucre en pols. Ensaïmada. Paraula que comença per la lletra F. Magnitud característica d'un fluid igual a la inversa de la viscositat. Fluidesa. Paraula que comença per la lletra G. Té realment l'origen o el caràcter que aparenta tindre. Genuïna. Paraula que comença per la lletra H. Augment patològic de la funció de la glàndula tiroide. Hipertiroidisme. Paraula que comença per la lletra I. Que no es pot creure. Increïble. Paraula que comença per la lletra J. Conformar a les doctrines o als costums del judaïsme. Judaiza. Paraula que comença per la lletra L. Substància que s'usa com anestèsic local i per al tractament de les arrítmies ventriculars. Lidocaïna. Comença per la lletra M. Qualitat de Mediterrani. Mediterraneïtat. Comença per la lletra N.
És un corrent artístic que es caracteritza per la ingenuïtat i l'infantilisme deliberat de les seues composicions, tant en la manera de representar la realitat com en l'ús dels colors. Naïf. Paraula que comença per la lletra O. Cedir una cosa a l'impuls o a l'acció d'una altra cosa. Obeïa. Paraula que comença per la lletra P. Mescla de coses o de persones diverses entre elles. Promiscuitat. Paraula que comença per la lletra R. Pèrdua econòmica molt gran dels béns de fortuna. Ruïna. Paraula que comença per la lletra S. Història interessant o graciosa. Succeït, succeïts. Paraula que comença per la lletra T. Que fa traïció. Això és traïdor o traïdora. Paraula que comença per la lletra U. És un estat d'Europa. Ucraïna. Paraula que comença per la lletra V. Conjunt de persones que habiten prop d'on habita algú. Veïnat. Paraula que comença per la lletra X. Persona que professa el xiisme. Xiita. Molt bé, i així tenim el llistat amb totes les paraules que hem vist en aquest vídeo. Per tant, tenim assiduïtat, baúl, cafeïna, distribuïdor, distribuïdora, ensaïmada, fluïdesa, genuïna, hipertiroïdisme, increïble, judaïtza, lidocaïna, mediterraneïtat, naïf, obeïa, promiscuïtat, ruïna, succeïts, traïdor, ucraïna, veïnat i xiïta. Gràcies per visionar aquest vídeo i si us ha agradat, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i ens veiem per ací en el pròxim episodi. Adeu!